No quiero no fugir aún. Voy. Bueno, todo eso le llevo. Estuve. Y entonces, pues. Lo que iba a entregar yo a presidenta también. Ya lo tenemos, gracias. Al final nosaltres s'hem il·lusionat, ens ha fet il·lusionar perquè ens han demostrat els enginyers que pot ser, perquè sempre n'hi ha, no ho saps tot, pot ser el mètode més selectiu que n'hi ha en la captura del tord. Entonces ell ho ha vist en aquest punt de vista, conforme l'hem ensenyat el projecte, ell en seguida ho ha assimilat, perquè és de la zona i ho coneix, i entonces els li han vist l'alegria que ha tingut i l'apoyo que han tingut nosaltres en present en aquest projecte.